enregistrament. I ja començarem amb el que és la presentació en si. Compartiré l'escriptori i així podem anar seguint-la. Bé, el que és la normativa, com sabeu, la convocatòria va sortir el dia 10 de juny, però al maig ja va sortir una modificació de les bases que afecta en concret només als ajuntaments, que després la veurem i la comentarem, però el que són les bases, que tot el gruix de les bases reguladores d'aquesta convocatòria és al document, a la resolució que va sortir fa 2 anys, el 2018. Ara he tocat l'enllaç, sembla que... Tanquem perquè no cal l'enllaç. Ho veieu? No es veu la pantalla, no? Ara. Es veu, no, la pantalla? Es veu, Marc, es veu. Bé, com ha avançat el Pere, el termini de presentació són 20 dies naturals. Per tant, va des de l'11 de juny fins al 30 de juny del 2020. I les activitats que es poden presentar són les realitzades durant l'any 19, per tant, de l'1 de gener al 31 de desembre. No només l'activitat, sinó que la factura que tinguem d'aquesta activitat ha de ser d'aquestes dates. Pel que fa al pagament, no cal que sigui exactament el 19, sinó que es pot allargar durant el 20 i en concret fins al 10 de juny, data en què va sortir publicada la convocatòria. El pagament, per tant, pot ser durant tot el 19 i fins al 10 de juny del 2020. El pressupost d'aquesta convocatòria és de 100.000 euros per als ens locals i 80 per les associacions. Com cada any, l'import màxim subvencionable és 6.000 i només es pot presentar una sol·licitud per ens local i associació. Un cop les haguem revisat, us han fet requeriments, us hem trucat, us hem demanat algun document que falta, etc., es resoldrà. I un cop resolt, es penja a l'e-tauler. Nosaltres us farem un correu electrònic avisant-vos que s'ha penjat la resolució de concessió a l'e-tauler i hi ha un enllaç on podreu accedir per veure-la. Però no espereu rebre un correu individual amb la resolució per vosaltres concret, perquè no es fa així, es fa només penjant-ho a l'e-tauler. Ja ho fèiem així l'any passat i crec que un parell d'anys també. Què es pot subvencionar? Doncs, igual, això no hem variat. L'organització de fires i activitats que promoguin el desenvolupament local, l'organització d'activitats formatives i l'edició de publicacions de caràcter cultural, socioeconòmic o científic. Important, el que no és subvencionable. Redacció de projectes, rehabilitació o reforma d'edificis o de qualsevol element patrimonial. No pot entrar. I l'adquisició o qualsevol adquisició que pugui ser considerada una inversió. Tampoc pot entrar. I ni els àpats, ni les begudes, ni les actuacions musicals, sempre i quan no siguin l'element principal de l'activitat. Per exemple, amb la trobada d'acordionistes d'Arsèguel, en aquest cas les actuacions musicals són el motiu de l'acció. Per tant, en aquesta acció sí que podria, les actuacions musicals vinculades a la trobada d'acordionistes sí que podrien ser subvencionables. Però el ball de la festa major, per exemple, aquest no. La festa major és un conjunt d'actes lúdics i no seria subvencionable. Tot i això, tot i que tinguem una activitat que sigui subvencionable, evidentment, a darrere hi ha uns criteris de valoració. En aquests criteris es trobem a la base 11 de la resolució de l'any 2018. Hi ha tota l'explicació de com es puntua. La puntuació màxima són 20 punts, però hi ha una puntuació mínima, que és 11 punts. És a dir, s'ha d'assolir el mínim de 11 punts per a poder rebre algun tipus de subvenció, algun tipus d'ajuda. El que us deia, encara que la teva activitat sigui elegible, després ha de superar aquest tall de 11 punts. I encara que obtinguis el màxim, que són 20 punts, si s'han presentat moltes sol·licituds, és molt possible, que t'ha passat sempre, que no puguis rebre l'import màxim que demanes. Encara que tinguis 20 punts i hagis demanat 6.000 euros, doncs si s'han rebut moltes sol·licituds, doncs no rebràs aquests 6.000 euros, rebràs la part proporcional corresponent. Més o menys ha sigut així sempre cada any. Novetats. Perdó, sento uns sorolls de, no sé si de vasos. Si podeu tancar els micros, sisplau. Bé, novetats. Aquest any es farà la presentació de la sol·licitud i la justificació amb un sol document, amb una sola sol·licitud. Si recordeu, l'any passat primer s'havia de fer la sol·licitud i després descarregar el formulari de justificació i fer la justificació. Doncs no, aquest any un simplificat en aquest sentit i es concentra tot en un sol formulari. Per tant, quan farem la sol·licitud haurem d'ajuntar les factures, els comprovants de pagament, el que es demani la justificació, tot. I l'altra novetat és aquest certificat que afecta només als ens locals
que s'ha de certificar les despeses que han tingut, la relació de despeses que ha tingut l'activitat. Això ja ho veurem més endavant, també. I només afecta als ens locals, a les associacions no. Molt bé, d'on traurem aquests formularis? Doncs els ens locals ho tenen a l'EACAT, hi accedirem. Si aneu aquí a tràmits, baixeu, aquí al cercador poseu IDAPA i la primera que surt és la convocatòria d'actual. Aneu a informació del servei i teniu aquí per descarregar la sol·licitud, el document d'aportació, el formulari d'aportació o en el cas que hi hagués un requeriment, el document de resposta. Teniu aquí tota la informació de la sol·licitud. Teniu tot aquí. A partir d'aquí no us puc ensenyar res més perquè jo no tinc accés. Això ja dels ajuntaments, a partir d'aquí ja ho coneixeu. Al moment que aneu a sol·licitud, d'aquí us podeu descarregar el formulari, no hi puc entrar quan no soc un ens local. Però seguim aquest el pas. I pel que fa a les associacions, també anem al portal de tràmits. Igual que l'any passat s'havia d'anar al portal de tràmits, que això ficant al Google tràmits.cat o tràmits.gencat, ho trobareu, és la primera opció. Aleshores, aneu aquí al cercador, també poseu IDAPA i la primera que us sortirà ja serà la convocatòria actual, que està en termini, i accedim. Molt bé, aquí tenim informació sobre la normativa que us deia abans i tramitem, anem a començar la tramitació. Tenim aquí tota l'apartat d'informació sobre terminis, tipus de documentació que necessitarem, etc. I aquí el pas 1. Anirem a començar, anem baixant. Com sabem, tota la tramitació es fa amb certificat digital, és a dir, no és manual, aquesta tota és digital, per tant no hi ha presentació manual. Un cop anem a desplegar per internet, aquí se'ns desplega tota la informació de com cal fer aquest formulari. I accediríem per aquí, a VESI. Anirem a la pantalla on podem descarregar el formulari i també de fer l'enviament. Si anem, veieu aquí podem descarregar-nos el formulari, l'omplirem i un cop el tinguem omplert, aquí en aquest pas 3 faríem l'enviament. Després veurem en aquest cas l'enviament i com farem les altres documentació que cal adjuntar. Molt bé, els formularis, què cal adjuntar? Doncs anem primer a veure els dels ens locals i després veurem el de les associacions, que varia una mica, no molt, però una mica sí. Primer tot tenim aquí, com sempre, les dades de l'organisme, les dades del representant de l'organisme, que sempre serà l'alcalde o el president, és el representant legal de l'ens local. No pot signar la convocatòria, perdó, la sol·licitud no la pot signar el secretari ni el regidor si no s'ha fet cap delegació ni res, ha de ser el president o l'alcalde. Bé, omplim les seves dades. Aquí tenim l'opció de les dades de l'adreça i tenim l'opció d'informar a una altra persona. Continuem baixant. En aquest cas només s'ha d'omplir per les associacions, a vosaltres els ajuntaments no cal que l'ompliu, però sí que és important omplir el tema de l'IVA. Sabem que tots els ajuntaments sou finalistes, però algunes activitats a vegades no són finalistes i es poden deduir l'IVA. Doncs en aquest cas ho hauríeu de marcar, l'opció que correspongui. Bé, continuem avall i aquí elegim l'activitat. Un cop hem tirat l'activitat, se'ns desplegaran aquestes opcions de dades de l'activitat, que si us recordeu, aquestes dades us demanàvem l'any passat amb un document que li dèiem memòria resum. Doncs aquest any tampoc cal presentar aquest document perquè ho hem incorporat a dins de la sol·licitud. Un cop haurem tirat l'acció, fiquem el títol, ens demana les dades que ja us demanem amb aquesta memòria resum. És a dir, les dates d'inici i de finalització de l'activitat, la població on es fa, l'àmbit d'influència que creiem que és, com municipal, comarcal, supracomarcal o internacional, nombre de participants de l'activitat, per exemple, en un cas d'una fira, si la fira en si s'ha fet una presentació d'un llibre i s'ha fet un taller sobre el que sigui, doncs la gent que ha participat en aquestes activitats concretes. I els visitants serien el nombre total aproximat de visitants que ha tingut la fira. I per últim, dir si l'activitat aquesta és recurrent o no. El pressupost. Hem de posar sempre el pressupost total de l'activitat. És a dir, encara que demanem un import de 6.000 euros, però el pressupost és de 10.000, nosaltres hem de posar com a pressupost de la despesa 10.000 euros, encara que en demanem 6. Es justifica l'import del pressupost, no l'import sol·licitat. A la següent, aquí tenim
la pestanya per si hem rebut o no altres subvencions. Si ha hagut un altre finançament, hem de marcar el sí i se'ns obre aquest quadre on haurem d'informar d'aquestes altres subvencions, siguin pública o privada. I també aquí diferenciar entre si és import sol·licitat o atorgat. Com que som a l'any 20 i aquestes activitats són de l'any 19, és molt probable que si heu demanat una subvenció, avui ja sapigueu quin és l'import aquest atorgat. Per tant, ompliu la columna d'import atorgat. Però si no ho sabeu i encara esteu a import sol·licitat perquè aquesta no s'ha resolt, l'heu d'informar. I en aquest import sol·licitat més l'import que nosaltres demanem a l'IDAPA no pot superar mai el pressupost. Això és per tots, tant per ajuntaments com per associacions. Encara que em diguis, no, és que no ho sé. Jo he demanat 5.000, però no sé si m'he donat 5.000, però els has demanat. Per tant, ha de comptar 5.000. Si després te'n donen 2.000, doncs en aquesta diferència, en aquest moment, si no ho sabies, no es pot ficar en aquesta subvenció. És a dir, si tu tenies un pressupost de 10, en demanes 6 a l'IDAPA, l'import sol·licitat màxim a altres subvencions hauria de ser 4, o l'atorgat també hauria de ser màxim 4. Continuem. Després, si teniu dubtes sobre això o qualsevol altre, ja ho preguntareu. Amb les dades bancàries i la documentació a adjuntar. Com cada any, també hem demanat el certificat d'acreditació de la persona representant de l'ENS, de l'alcalde o del president del Consell Comarcal o de l'entitat municipal. El certificat de l'interventor conforme es presenta a la convocatòria, que és el certificat conforme a la base 8.1.b, la memòria explicativa, la relació classificada de despeses, que això és novetat, és un model Excel normalitzat que després us ensenyaré, i la còpia digitalitzada de les factures no és un document obligatori aquí perquè hi ha un problema de pes. Com que hem dit que s'ha d'ajuntar tot en un sol formulari, aquest formulari no accepta més de 5 megas, si carreguéssim les factures no podria ser. Aleshores, aquest enviament de factures, en el cas dels ajuntaments, es fa al moment de fer l'enviament de la sol·licitud. Des d'allí podreu adjuntar a la tramesa, no al formulari, sinó a la tramesa, les factures i comprovants de pagament i les despeses de personal subvencionable, en el cas que n'hi hagi. És altra documentació que hi trobaré, que heu d'adjuntar, és la relació detallada d'altres ingressos i aquest certificat que hem dit que és novetat de l'interventor certificant la relació classificada de despeses. Que aquest certificat es pot adjuntar amb l'Excel normalitzat, amb aquest Excel. Bé, continuem amb les declaracions que haureu d'omplir i finalment validar i acceptar. Un cop hagueu validat, si està tot correcte, us deixarà validar i signar. I com us deia, en el cas dels ajuntaments, només ho podrà signar el president o l'alcalde. Bé. Continuem. Ara anem a veure el de les associacions. La part inicial és igual, les dades de l'associació, les dades del representant legal de l'associació, que en aquest cas és el president. Si la tramitació aquesta ho fa una altra persona que no sigui el president, doncs s'ha de fer un certificat, el secretari del president, atorgant-li poders a aquesta tercera persona perquè pugui tramitar la subvenció de l'IDAPA. Aquest document ja ho hem fet altres vegades i es demana també aquí ja ho trobarem després més avall a la sol·licitud de documentació. Tenim les dades, si cal informar d'algú altre també. Aquí, en les associacions, és molt important que fiqueu el vostre codi o el vostre número de registre. Com hem dit abans, el tema de l'IVA, si el podeu recuperar o no. Igual que els ajuntaments, quan seleccionareu l'acció, posareu el títol i omplireu les dades que us demanem, de dates d'inici, final, població, etc. El tema del pressupost de l'import sol·licitat igual. Igual que amb els ajuntaments, teniu el quadre per saber si heu rebut altres subvencions, els imports, dades bancàries i la documentació. Com us deia, aquí en vermell hi ha l'obligat i en blanc no és l'obligat. La còpia digitalitzada de l'acreditació de representació. És el document que us deia en el cas que una tercera persona, que no sigui el president, signi la sol·licitud. S'haurà d'adjuntar aquest certificat de representació. Haureu d'adjuntar la memòria explicativa, la relació classificada de despeses, que és aquest Excel normalitzat que veurem ara, i la relació detallada d'altres ingressos i subvencions. El com fer l'enviament de les factures també us ho explicaré ara. Vindrà més endavant. Igualment que els ajuntaments, hi ha totes les declaracions i, finalment, la validació i signatura. Bé, doncs continuem i anem a veure l'Excel. Tinc aquí un Excel mig omplert que serà més fàcil. L'Excel normalitzat. Aquest Excel normalitzat, d'on el podrem descarregar?
Doncs tornem al portal de tràmits. Aquí us he explicat que hi havia tota l'explicació de com fer la sol·licitud. Des d'aquí, veieu, es pot descarregar aquest model Excel normalitzat. Això les associacions. I pel que fa als ajuntaments, també si tiro un pas enrere, on havia tota la informació sobre aquesta subvenció, a l'explicació de com s'ha de fer la subvenció, hi ha també l'enllaç per descarregar l'Excel. Si es carreguen. Mireu, aquí baix. Aquí hi ha l'enllaç per descarregar l'Excel. Un cop tinguem l'Excel descarregat, tindrem la primera pestanya on hi ha les instruccions de com s'ha d'omplir cada columna i després aquí on hem d'incloure totes les dades. Cada fila correspon a una factura, s'ha d'informar d'una factura. Aleshores, els camps són tipus de despesa, si és directa o indirecta, el concepte, heu d'omplir un textos desplegables, el número de factura, important la data d'emissió, que ha de ser durant el 2019, i la data de pagament, que ha de ser durant el 19 i fins al 10 de juny de l'any 20. El nom de la persona, del treballador, si tenim treballador, si és del servei professional, de l'empresa, etc. El NIF, la descripció d'aquesta factura i l'import total sense IVA. Això és important, aquest import de la columna I és sense IVA, perquè l'import de l'IVA el ficarem a la columna J. És l'import de l'IVA, no el percentatge, encara que hi pot donar confusió. Aquí és l'import de l'IVA, no el confondre amb el percentatge. I aquí és l'import sense IVA d'aquesta factura, però que ha d'incloure, en el cas d'un servei professional que pot estar subjecte a retencions, aquí s'ha d'incloure l'import amb la retenció inclosa, és a dir, com si no és l'import base, amb l'IRPF inclòs. Per després, per justificar aquest IRPF, ho haurem de fer amb el model trimestral, amb el resum anual, tal com us demanen les bases. Però aquí s'haurà d'incloure l'import total, amb l'IRPF inclòs. Molt bé. Aquí l'IVA i a la columna K és el sumatori d'aquestes dues columnes i és l'import imputat a l'acció. El sumatori d'aquesta columna K serà el nostre pressupost. És a dir, si aquí tenim un pressupost de 10.000 euros, totes les factures, totes les sumes d'aquestes factures haurà de sumar 10.000 euros. La columna L i M és en el cas que haguem tingut alguna altra subvenció, alguna altra font de finançament. Per exemple, en aquesta factura primera no ha tingut cap ajuda. Per tant, té un import de 121 i els 121 van imputats a l'acció d'IDAPA, a la subvenció d'IDAPA. En aquesta altra factura, que té un import de 242, té una subvenció de la Diputació de Lleida. Aleshores, en té 100 que s'imputen a la Diputació i 142 que s'imputen a l'IDAPA. Per tant, aquí s'ha de diferenciar quins imports són per justificar IDAPA i quins imports s'han finançat amb una altra subvenció. Quan tinguem tot això sumat, la sumatori de la columna L i M ha de sumar la K, l'import total de l'acció. Per tant, si l'acció total fa 10.000 euros, la suma de L i M ha de ser 10.000 euros també. Bé, continuem. Ara la presentació. Molt bé, l'Excel. L'enviament de les associacions. Un cop hagueu fet l'enviament de la sol·licitud i heu adjuntat la documentació que us he comentat, clar, queda pendent com fer l'enviament de les factures. Doncs un cop hagueu fet l'enviament, a les associacions us sortirà aquesta finestra, amb aquesta informació, que us dirà el codi del tràmit, un número de registre i la data. Aquí us podreu descarregar l'acusament de rebuda, conforme s'ha enviat aquest formulari. I aquí, en aquest avís, us diu: resta pendent d'enviar la documentació. Accediu al detall de l'expedient per comprovar les condicions per atendre o no els requeriments i cal enviar la còpia de les factures i les despeses de personal. On cal anar? Doncs a la meva carpeta. Conforme haureu fet aquest enviament, haureu d'accedir a la meva carpeta, que és aquí, ho trobarem aquí. Tornem aquí al portal de tràmits. Veieu aquí dalt la meva carpeta? Entrant aquí, us haureu de loguejar de la manera que sigui. Entrant aquí, trobareu l'opció de poder enviar les factures i comprovants de pagament o les nòmines, les despeses de personal que siguin subvencionables. Una cosa, recordeu, són dos enllaços. Una per les despeses de personal i l'altra pels comprovants, pels factures i comprovants. El que vol dir que les factures i comprovants les heu d'unificar sota un sol PDF.
Aquí ho posem, unir totes les factures i comprovants amb un sol PDF, perquè només deixaré fer un enviament. I l'altre és per l'enviament de totes les despeses de personal. Que amb aquestes despeses de personal hi tindrem, a part de la nòmina, l'IRPF, les retencions model C11 i model trimestral, i també els TCs. I per últim, tenim el formulari d'aportació. Aquest formulari d'aportació és per si ens hem descuidat d'algun document o que us adoneu que falta alguna documentació, us demano jo que, escolta, afegís no sé què. Ho heu de fer a través del formulari d'aportació. On el trobarem? Doncs igual que abans, al portal de tràmits, amb aquest pas 2, a les associacions, posa presentar la documentació per internet. Aquí és on podeu descarregar-vos aquest formulari. I als ajuntaments, també aquí dalt teniu aquesta aportació de documentació. Aquest formulari és com els que hem vist fins ara, tot l'únic que aquí al final de la primera pàgina heu d'informar de la subvenció que us referiu. Marc, sí. Una cosa, que el formulari d'aportació als ajuntaments no el trobaran allà on t'has ficat, el trobaran a la tramesa inicial de sol·licitud. Aquí no el trobaran, el trobaran en els meus tràmits, saps? I llavors, quan busquin la sol·licitud inicial d'enviament, a sota ficarà respondre al tràmit i allà trobaran el formulari d'aportació. Sí, exacte. Exacte, és anar un cop heu creat el tràmit, ha fet l'enviament, en aquell tràmit des d'allí podeu fer també el d'aportació i també hi haurà el de resposta al requeriment en el cas que hi hagi requeriment. Aleshores, el d'aportació, el que us deia, un moment, aquí. Aquí, al final de la primera pàgina, us haureu d'informar del formulari d'aportació i del número d'expedient. Que quan entreu a la carpeta, allí ja veureu el número d'expedient que us correspon del tràmit, de la sol·licitud. Un cop enviada la sol·licitud, es genera un codi d'expedient que l'haureu d'incorporar aquí. D'aquesta manera, quan heu omplert tot, ficareu verificar, us identificarà ja com que està correcte i podreu adjuntar la documentació que teniu aquí. Podeu fer fins a 3 documents, però amb un límit de 5 megas. Si la documentació que heu d'enviar pesa més, doncs ho haureu de fer amb més formularis. O aleshores, si és algun altre que pesa bastant més, el que podem fer, m'aviseu i us puc obrir un requeriment i per aquest sistema d'obertura de requeriment es genera una carpeta on podeu adjuntar documents més pesats. I fins aquí la presentació. Per tant, ja podríem passar a les preguntes.